Pensaremos a ver si aquí te hacemos algo, ¿vale? Paraguayos que son de Murcia. ¿Es un pesito? Sí, un cafè. Si me contes que no estaràs càncer, pues és que el tractament ha funcionat. Hola, Hola, Sandra, Fortu. ¿qué tal? Molt bé, bona Hola, vesprada. hola, Rubiales. ¿Y tus nietas Ay, qué tal están están? enormes, ¿Sí? enormes, muy bonitas. Ah, Aquí tienes un ticket. ya está. Vamos a toda la clientela porque sin vosotras el comercio se muere. Quan fas costat al comerç local, fas costat també a tot el que hi ha darrere d'ell. Començar el dia abans que ningú, acabar-lo més tard del que deuria, negociar amb proveïdors, trobar l'equilibri entre família i negoci, buscar la qualitat en cada detall, pensar en què necessitaran els clients abans que ho necessiten, dir bon dia, encara que no siga, escoltar preguntes i tindre sempre respostes, recordar l'això de sempre de cada client, resistir davant grans competidors i reinventar-se per a no quedar-se arrere. No, gràcies a tu, Fortu. Gràcies a tu, Pepe. Gracias a vosotros. Gracias a ti, Amparo. De res. Gràcies per fer poble. Gràcies per fer poble.